vaig descobrir que hi havia llibres que, a més de contar una història, eren capaços d'obrir finestres a l'ànima i deixar-ne veure la sublimitat, o també la mesquinesa. Aquesta expressió sobre les finestres de l'ànima me la va dir un dels bibliotecaris un dia, mentre m'explicava emocionat la perfecció del seu llibre preferit, i sempre la recordada. No sé què vaig fer ahir, però sóc capaç de rememorar fins i tot la roba que duia l'home que la va articular i la vibració de la seva veu mentre ho pronunciava. I així, vaig aprendre que un fet tan simple com mullar una magdalena en el te pot esbatanar l'univers del record, o que una mateixa història d'amor narrada a Alexandria pot ser contada des de diverses perspectives i ser cada cop més bella.